Hola, soc Meli, mestra d'infantil al col·le de Maria Francisca Ruiz Miquel, d'ací de la Vila Joiosa, i vaig a ensenyar-vos un taller per a la trobada, ¿vale? Mireu, és facilet, els materials que necessitem són llapisos o colors. Necessitem retallar uns quadrats d'un full blanc i després farem uns dibuixos i un poquet de pegament, val? Molt bé, mireu-me. Quan tinc els quadrats, faig els dibuixos. Per exemple, vaig a dibuixar una casa i vaig a dibuixar un xiquet. Quan tinc el dibuix, agafo el llapis, per exemple, i només he d'apegar els dos dibuixos posant el llapis entremig. Veieu? Per aquest costat està el xiquet i per aquest està la casa. Ja tenim el resultat. No sabeu que la vista ens enganya? Rodeu, rodeu, rodeu i veureu com el xiquet apareix dins de la casa. Ja veieu que la vista no sempre ens diu la veritat. Així que ja sabeu, no us fieu del tot. Bona trobada!